El no reí de casa. Ara banyarem la nina, li donarem el sopar i la posarem al llit. La teva mare ho fa així amb la teva germana petita? Sí, i després li fa moltes festes. Que maca la nena de casa. Això li diu? Sí, i no, i més coses. Quan seré gran jo també faré de mare. És l'ofici més bonic del món. Jo en canvi vull fer de pare. Els pares van a treballar i quan tornen a casa troben els nens nets. I quan són grans els porten al teatre o veuen titelles. No cansa tant fer de pare. I no s'han de preocupar de bolquers ni de clarons. Sí, però de mare només n'hi ha una. El què? Truquen a la porta? Obro i entra el veí amb un nen als braços. No para de marranejar. Sóc el veí. No em podríeu pas deixar una tassa de sucre? Oh, i tant! Moltes gràcies. És que, sabeu, a en Mateu li surten les dents. I tal com diu el doctor Bernat, quan els surten les dents, els nens, tots són plors i plans i gemecs. Xic, xic, xic. Xic, xic. És així que vaig conèixer el nostre nou veí i el seu fill Mateu. No és ben bé un pare, és una dida seca, gairebé una mare. Senyor Bori, el Mateu ja no plora. Com diuen els il·lustres pediatres, dolçet i salat, quan el nen està cansat, para de plorar. Tot seguit li va donar el biberó. Glucós, lacti, homogenitzat, de carn de bou i blat de moro. Però, senyor Mori, i la seva senyora? Oh, treballa amb el jutge del Tribunal de Protecció de Menors. Set per vuit, 56. La quantitat justa de calories com també la de proteïnes nobles. I ara regula el circuit pendular equilibrat que produeix un balanceig semblat al ritme d'una passejada. I tot seguit li posa un disco músic a un ritme produït electrònicament que imita els batecs del cor de la mare. I seguidament l'estímul visual. El projector automàtic projecta dibuixos abstractes, semblants a la dansa dels enzims que té lloc a l'aparell digestiu. Ve tu aquí, ara que hem vestit en Mateu, podré treballar una mica. I el senyor Boli s'ha posat a cosir a màquina. Però de què fa? Desastre? No, sóc arquitecte, construeixo una casa. Mireu, aquí teniu el projecte, una casa de tela, 260 metres quadrats en forma de vela, tot desmuntable en 20 minuts. Formidable! Quin element més estrany, aquell papama.